La ignorància sobre la pròpia història de lluites i consecucions ha estat una de les principals formes per mantenir les dones subordinades. Els objectius, bé, primer vam fer una mica de recerca a veure si trobàvem suficient representació o una representació igualitària d'homes i dones targarines. Llavors, el primer que vam fer va ser estudiar el nomenclàtor, els noms de carrers i places. El primer que vam trobar va ser que el 27% dels carrers i places de Targa tenen un nom d'home, un personatge històric masculí, i només el 6% reconeixen personatges històrics femenins. Llavors, arrel d'aquí vam plantejar la necessitat de visibilitzar dones targarines que per motius històrics hagin fet coses rellevants, però que no s'hagi escrit la seva biografia, perquè pensàvem que era important que les nenes i les noies targarines tinguin referents del propi territori, és a dir, dones que hagin aconseguit coses en determinats moments de la història i que siguin rellevants i serveixin de model o exemple en els processos de creixement de les nenes. És a dir, si jo vull ser política però no tinc cap referent, cap dona política, segurament a nivell potser no conscient, però a nivell inconscient em resultarà més difícil aconseguir-ho, o jo mateixa em posaré més impediments en la consecució. Arrel d'això surt, doncs, es convoquen anualment subvencions l'ICD, una de les línies de finançament és la recerca de biografies femenines, llavors la vam demanar, la van concedir i a partir d'aquí es comença la investigació de la recerca de biografies històriques, que això us ho explica més bé el Jordi. Arrel d'aquí, ell explicarà això, que ha sigut una mica difícil perquè hi ha molt pocs textos que parlin de forma profunda, jo crec que no n'ha trobat cap, de biografies de dones. Arrel d'això, com que el projecte des de la regidoria es considera que és molt important i s'aposta de forma clara en continuar en aquest projecte, doncs hem seguit demanant diferents finançaments. Un és el que ens dona l'oportunitat de fer aquest documental per explicar d'una altra manera i donar visibilitat a aquestes dones que fins ara no es coneixien o no es coneixien amb la suficient profunditat que es mereixen. Què hi havia abans d'aquest estudi? Doncs molt poques coses, la veritat. És una cosa que va sorprendre una mica la poca investigació que s'ha fet i el poc interès que s'ha demostrat per visibilitzar aquestes dones o per, potser ja no visibilitzar-les, sinó per buscar biografies i reconèixer que, a part d'homes que sí que es troben biografies profundes, també hi ha dones que han tingut una vida prou interessant, en moments d'una clara dificultat històrica i política per les dones, de poc reconeixement. Per tant, coses que les dones de la meva generació o de futures generacions consideren normals, hem de tenir en compte que fins als anys 70, que aquí hi va haver una dictadura, o durant pràcticament tot el segle XX, hi ha hagut coses que han sigut molt dificultoses. El fet que dones en aquest moment històric aconseguissin fer coses per damunt del que moltes altres dones van poder fer, pel context polític que hi havia, pensem que és important de dir. Amb això no volem menystenir el paper de les dones dins el nucli familiar i les consecucions d'aquestes dones. És a dir, valorem també el fet que les dones han sigut les principals educadores i cuidadores de les generacions actuals i que això té un valor. Però els objectius del projecte són els de donar rellevància a dones que a nivell polític, artístic, cultural, social han destacat en moments de clara dificultat per les dones. Que hi hagués algun vincle amb Targa, és a dir, o que haguessin nascut a Targa, perquè el que sí que hem anat trobant és que moltes havien nascut a Targa, però per motius sobretot professionals van tenir d'emigrar per poder desenvolupar la seva carrera, o bé que tot i no haver nascut a Targa el procés fos a la inversa, o que hi hagués família i haguessin acabat vivint aquí a Targa i desenvolupant la seva vida personal i professional aquí. És a dir, que hi hagués algun vincle amb Tàrrega. Aquest és el criteri. És difícil establir una dinàmica general pel que fa al segle XX. És un segle on tot transcorre molt de pressa i on hi ha una diferència molt gran entre el que podria ser una dona rural o urbana de principis del segle o una dona del mateix context en un àmbit finisecular. Generalment, el que trobem a inicis de segle és que l'àmbit de la dona circumscriu a l'àmbit de la llar i de la família. Ella té l'obligació del sosteniment de la llar i el del sosteniment de la família amb un agravant, i és que
la societat europea de l'època és encara eminentment, sobretot en l'àmbit de la Mediterrània, una societat estrictament rural. Això obliga a que el context familiar sigui un context de família, diguem-ne, horitzontal, on la dona conviu ella amb les seves filles, els seus fills, però també amb la seva mare, amb les seves germanes, amb les seves cunyades, en molts casos, i això fa que l'àmbit de la llar sigui tremendament complicat. Portar una llar a principis de segle no és tampoc gens fàcil. Hem d'entendre que la dona no té cap mena de recurs tècnic ni tecnològic per tirar endavant la seva feina. La societat confia en ella i amb el nombre de dones que hi ha en una casa perquè la mantinguin neta, perquè la provisionin d'aigua, perquè netegin la roba. Això, a més, comporta aquestes limitacions tècniques que la dona hagi de fer viatges contínuament a fora per rentar la roba, a fora per anar a buscar l'aigua. És molt complicat escalfar-la, preparar-ho, és francament una vida molt esclava. I després, pel que fa a l'àmbit de la família, com dic, una família tremendament àmplia, on les dones i els nens s'eduquen de forma diferent. És a dir, les nenes estan educades precisament per perpetuar aquest context femení, mentre que els homes, ja des de ben petits, se'ls ensenya que la vida és masculina i que els toca amb ells tirar endavant el que és la societat. Els únics àmbits on trobem presència femenina són els àmbits on la presència masculina es pot considerar socialment violenta. Estem parlant, per exemple, dels alumbraments, dels parts, on les llevadores són eina comú, sobretot a classes mitjanes baixes, perquè encara es considera que els homes que han anat a la universitat han d'estar més ben pagats i tenen una funció més elevada i per tant són els preferits per les classes burgeses, o per exemple l'àmbit de les escoles. Ja han dit que no a les universitats, però sí a les escoles, on les nenes han d'estar educades per dones. Però si bé és cert que els professors masculins que eduquen nens es limiten bàsicament a la seva tasca d'ensenyament, les dones, primer, han de tenir una conducta moral intachable, en segon lloc, han d'estar solteres per no deixar de banda la seva família i la seva llar pròpia, i en tercer lloc, han de compaginar aquestes tasques educadores amb calefactar l'espai de l'escola, s'han de presentar les primeres, han de netejar-ho, han de deixar-ho tot recollit i deixat pel dia després, és a dir, són professionals, és cert, però a més, han de fer les tasques de la casa dintre del seu àmbit de treball i després, evidentment, estan pitjor pagades, tenen un sou inferior dels homes. Si la vida social està controlada pels homes, això vol dir que la guerra també és una cosa d'homes. Aquells que van a matar-se al front són homes, però evidentment són els mateixos homes que en època de pau estan treballant a la terra i són els mateixos homes que en època de pau estan treballant a les fàbriques. Amb la contrarietat que es dona de que es creen fàbriques noves precisament per dotar els homes que estan al front d'eines per dur endavant la seva, entre cometes, tasca, per fer la guerra. De manera que s'han de continuar fabricant bombes, s'han de continuar fabricant avions, tancs, tota aquesta mena d'aparatologia que caracteritza la guerra. Qui fa aquesta tasca? Les dones. De manera que la societat es transforma, o la guerra transforma la societat, diguem. Les dones tenen un accés ràpid a les fàbriques, evidentment amb un sou inferior al dels homes, però d'altra banda també són aquesta ruptura, per dir-ho així, que havia estat el convencionalisme, fa que la societat dinamitzi o transformi també el món familiar, les famílies es fan de sobte nuclears, es prefereix que la dona tingui un espai més petit perquè li costi més estar dintre de la llar i tingui temps per poder sortir a treballar, els pisos comencen a ser l'àmbit natural, l'àmbit domèstic natural i sobretot l'aparició es dota, entre cometes, a les dones d'estris nous per fer que la seva vida a l'interior de la casa, tot i que no hagin de renunciar a ella perquè continua sent la seva obligació, sigui més feixuga. Estic pensant en la fregadora, estic pensant en la rentadora, estic pensant en l'accés d'aigua potable, estic pensant en l'accés d'electricitat. Tot això són eines que, si no existissin, als anys 40, 50, doncs obligarien a la dona a fer el que feien abans. Tot canvia a partir dels anys 70. L'últim quart de segle ho canvia absolutament tot, també en el nostre país. La classe política escull no una línia de continuïtat, sinó una línia aperturista, i més en la línia de l'Europa democràtica, i això, òbviament, obliga a que el gènere ja no sigui un impediment legal per accedir a certs llocs de treball, sobretot en l'esfera pública, i fa que, per exemple, les dones accedeixin a llocs inimaginables com podien ser
als cossos i forces de seguretat de l'Estat o l'àmbit militar. Tot i que hem d'entendre que fins i tot en l'actualitat, fins i tot l'herència deixada pel segle XX és una herència incompleta. En tant i en quant aquestes dones que formen part d'aquests llocs impossibles per a les dones del XIX i de principis del XX continuen sent dones que viuen en condicions difícils, que, en fi, necessiten d'alguna manera que la societat estigui molt pendent d'elles perquè són àmbits, sobretot aquests militars, que requereixen una vigilància per evitar o per normalitzar d'alguna manera aquesta mena d'estaments. Les principals dificultats en aquest treball de recerca de dones, bé, n'hi ha hagut diversos. Primer, un dels problemes que personalment he tingut ha sigut la poca disponibilitat temporal per efectuar el treball amb unes majors condicions. Ha sigut o està sent un treball que té una temporalitat partida, i a cada partició és el temps que es necessita per intentar rastrejar o efectuar la biografia de les dones més destacades. Aquest ha sigut un dels primers contratemps, però també ja ficats a la investigació ens hem trobat una mica desplaçats o una mica sorpresos per les poques referències bibliogràfiques que en tota la bibliografia existent a Tàrrega, de la història, que parla de la història targarina, en un moment o altre, és bastant escassa, per no dir molt insuficient o molt paupèrrima. És una cosa que, com a historiador, no acabo massa de comprendre. Sí que entenc que Tàrrega o Catalunya o Espanya en general, el segle XX ha estat un segle de molts canvis, han influït molts factors, que un tipus de sistema donava pas radicalment a un altre i que hi ha hagut moltes contradiccions o moltes influències que han fet que el paper de la dona durant tot el segle XX sigui infravalorat. Més del que caldria, o molt més del que caldria, inclús que aquesta infravaloració crec que ja a hores d'ara, que ja estem a començaments del segle XXI, és injusta. I aleshores jo crec que aquest treball més o menys intenta fer una mica de justícia històrica amb aquest buit que s'ha anat estenent al llarg de tot el segle XX i que, bé, ara que hem fet l'estudi, realment ens donem que no es parla de dones, no es parla dels èxits que han tingut les dones en les seves vides professionals, ja siguin els àmbits diversos com la cultura, com l'educació, com la política, com l'economia, molts camps que les dones, i parlem, clar, naturalment, de dones targarines o que tenen una arrel targarina o una connexió amb la vida de Tàrrega, doncs han tingut, no? O sigui, això es pot estendre a la resta d'Espanya, però no ho sabem. O sigui, nosaltres estem fent un estudi de Tàrrega i el cas és que a Tàrrega hi ha un buit molt vergonyós sobre estudis que atenyen al paper de les dones. Es comencen a anomenar les dones. Bé, nosaltres aquí a Tàrrega tenim una hemeroteca bastant important. Aquí Tàrrega ha estat una ciutat amb una gran tradició de publicacions escrites, de premsa escrita, i ja des del començament del segle ja n'hi havia diverses. La més important de principis del segle XX i fins a la Garra va ser la Crònica Targarina, que va començar amb època de la dictadura de Primo de Rivera i va continuar també amb la República. I ja veiem que en aquesta publicació una sèrie de canvis, o sigui, d'una època a una altra no és el mateix la Crònica Targarina, són mínims els canvis però sí que es noten. Per tant, el que vull dir és que depèn de quina època històrica la premsa escrita estigui reflexant, és més o menys la importància que se li dona a la dona. De totes maneres, val a dir que les referències que es troben escrites tot el llarg del segle XX són mínimes, són molt justes i sobretot fan referència a
la moral o a la religiositat de les dones. O sigui, sobretot fa referència a dones religioses. I poques són les referències que facin a dones a partir dels seus èxits reconeguts per la societat. També mencionen a les dones en quan és dona de tal prohom targarí, en el qual trobem que el prohom targarí està molt ben estudiat, o pot estar molt ben estudiat perquè hi ha moltes referències que parlin d'ell. En canvi, la dona ja això no es pot fer perquè si hi ha referències estan molt difuminades en la premsa, per exemple, o en altres estudis dedicats a un tema en concret o a una personalitat concreta. Temes que parlin estrictament de dones són mínims i ja t'he dit, comencen a fer referència la premsa escrita als papers destacats de les dones bàsicament a finals dels anys 90. Fins aleshores molt insuficient. Ningú deixarà de respirar davant meu. Ella va néixer a Tàrrega en el 1900 i tota la seva joventut va estar a Tàrrega, perquè ella era la gran de 6 germans. I llavors, fins allà als 16-17 anys, va ser quan després ja es va desprendre de Tàrrega perquè se'n va anar cap a Sabadell per fer companyia amb una senyora. I llavors, a partir d'allà, ja no va tindre tant contacte, però tots els anys primers sí, estava a Tàrrega junt amb els seus pares vivint allà. El voler fer de comadrona, primer va haver de fer l'ingrés a l'Escola del Treball, perquè ella no entrava com a carrera de batxillerat, sinó que entraven com a l'Escola del Treball i llavors després, un cop tinguessin fet l'ingrés, era quan passaven a les universitats i llavors ella va estudiar la carrera en el Clínic, que ella havia somiat que portava l'infant a l'església amb tota la cerimònia de tots els vestits que es portaven en aquell temps i que llavors entraven a l'església i aquella cosa li va fer com si sigués com una vocació i ella només tenia aquell pensament i va demanar als seus pares perquè li donessin permís per estudiar. I llavors van baixar a Barcelona, primer a matricular-se per fer l'ingrés i després la carrera que ja van entrar a l'Hospital Clínic, que era l'únic lloc que donaven els estudis aquests. Quan va acabar la carrera, és que ella tenia molt bones notes i el mateix catedràtic li va oferir de quedar-se ja fixa en el Clínic quan va acabar la carrera, en propietat d'ella. I va estar-hi 5 anys de titular en el Clínic. Però esperant la plaça, però com que no tenia la plaça guanyada, entretant, l'Ajuntament de Viladecans amb un ple municipal, va decidir o va pensar que Viladecans havia de créixer molt i ens feia falta una llevadora. Van anar a l'Hospital Clínic a buscar alguna que volgués venir cap a Viladecans i li van parlar, mira, doncs la millor que tenim és la Maria Bernades, parla amb ella i ella dirà. Bueno, amb això va venir aquí a Viladecans, li van ensenyar la feina, li van dir què havia de fer i no és que estés encantada de Viladecans, perquè era un poble molt petit i no tots els carrers estaven en condicions, però bueno, va pensar que Viladecans estava prou a prop de Barcelona, hi havia transport públic que podia anar a Barcelona quan volgués i va pensar que en venia aquí. També hi ha una altra cosa, que ella en el Clínic estava molt esclavitzada, perquè ella vivia en el Clínic i sempre estava d'urgències. O sigui, que anava els seus pares a veure-la i a sobre sempre deien no puc venir perquè estic d'urgències, que el seu pare també va dir, escolta, amb això acabaràs la salut. Però tot i així ella hi va estar-hi 5 anys de titular en el Clínic. A Viladecans no tenia comadrones perquè se servien de les de Gavà, i Viladecans no en tenia. I llavors, al venir ella, clar, llavors ja l'Ajuntament ja li van cedir la plaça oficial per ella. Va ser just quan va començar a instal·lar-se a la Roca,
Aquest any, ara farà 100 anys, el 1917, que es va instal·lar es va crear la Roca. Viladecans va venir una miqueta més tard i aleshores era precisament quan la fàbrica Roca, la companyia Roca Radiadors, va començar les seves instal·lacions entre Viladecans i Gavà i es preveia que el poble de Viladecans aniria en augment i que necessitava, per descomptat, com a primer pas una llevadora. Després, més tard, vindria l'hospital i vindrien més coses, però sí, l'Ajuntament va preveure que Viladecans hauria de créixer molt i, per tant, la seva intenció era solucionar aquest problema de lo que eren els parcs a Viladecans. Fins al 69. Fins al 69 va treballar, quasi 50 anys va estar treballant a Viladecans. Home, els primers anys, el primer any només en va fer un de part, però després, a partir de 1955, em sembla que va ser quan es va inaugurar l'Hospital de Sant Llorenç d'aquí a Viladecans, i aleshores ja tots els parcs els atenia a l'hospital, ja no atenia a domicili. Domicili feia les visites, però no pas les atencions del naixement, sempre eren a l'hospital. Passeges pel poble i avui en dia, i ja fa molts anys que no treballa, quasi 50, i encara la gent, a mi em diuen la teva àvia em va portar em va ajudar, depèn qui sigui, no? Jo vaig néixer... Bueno, i hasta dues generacions de moltes famílies que ha portat. Fins a 3, de la mateixa família, 3 generacions. Sempre ens havia explicat que un dia amb un par, el marit neguitós a l'hora del part, la va amenaçar dient-li que si li passava res a la criatura que la mataria, i ella li va dir faci el favor d'anar a la cuina, escalfi aigua i me la porta a l'habitació que tenim feina. O sigui que era molt... Ella era la que manava, ella deia el que s'havia de fer la cosa, i et convencia, i et deia això és el que s'ha de fer, i tu ara no tens raó, i per molt que vulguis amenaçar i molt que vulguis, ara no és la teva feina. I bueno, també comentàvem que ella a treballar no tenia problemes, però bueno, si hi nevava, ella no anava caminant perquè li costava caminar, i si l'havien de portar a braços fins al lloc on estés la partera, doncs l'havien de portar a braços o en carro, clar. No, penseu que l'any 20, als anys 30, no hi havia tants cotxes com tenim ara, no? Sí, també va agafar la titularitat de Sant Climent. Sant Climent no n'hi ha hagut mai de Comadrona, és un poblet petit, i llavors ella també pujava. I a Sant Climent sí que també ja hi anava amb tartrana o amb carros que pujava, com si fos un taxis. Quan ella ja té el 66, 60... 69 perquè el meu germà petit va néixer l'any 69. Sí, 69. El 69 i ella ja va... Va ser de les últimes feines. Perquè al setembre es va posar molt malalta, que va tenir una bronconomònia, i esclar, llavors totes les que ella havia d'assistir ja no les va poder assistir. Llavors ja va dir, doncs ara ja s'ha acabat. Si les últimes, o sigui que ella al 69 ja va acabar de... Va deixar la carrera, la professió en el 69. Per malaltia, doncs? Sí, quasi. I ella ja anava seleccionant molt. Ja deia que... Anava reduint la feina. Ella hagués continuat? Si s'hagués trobat... És que era una cosa de molta responsabilitat, de força. I esclar, ja amb 69 ja no tens la força per poder treballar. I llavors sempre, d'una primerissa segur que no. Ara, si n'hi havia una que de dia ja era el segon o tercer, que no havia sigut complicat els altres, doncs a vegades encara els agafava. Va anar perquè ja en l'època anterior ja estudiaven a veure què és el que li podien regalar-li amb ella, alguna al poble. I, esclar, amb les reunions de l'Ajuntament i de tot, hi va haver un moment que van dir, com que ara farem caps nous, perquè fins a aquell moment només n'hi havia una a Viladecans, llavors ja van deduir que el pròxim li posarien, doncs, en honor també ella, el nom d'ella. O sigui que en ple de l'Ajuntament van acordar això. L'Ajuntament va dir que posaven aquell nom, vaja, si algú va dir-ho, no ens va venir a nosaltres res d'oïdo de mai ningú que digués i per què li posen aquest nom, oi? Tot el contrari. Tant per homes com per dones, les dones perquè ella és el que diguéssim, t'entregues quan tens un fill amb la persona que t'ajuda, però és que dels homes
Moltíssims són els que te troben encara i et donen les gràcies i et diuen, estimada per tothom. Jo tinc 50 anys i encara pel poble sóc la neta de la senyora Maria. No de Castelló ni res, no, la neta de la senyora Maria, ja està. Ella, des que es va jubilar, als 80 va cobrar uns retrasos de la pensió. I va venir, doncs, fes. I llavors va trobar entre els quartos i va dir què faig amb tot això. I el meu pare, es veu que sempre havia dit ella, la meva àvia, si alguna vegada em toca la loteria me n'aniré a veure la meva germana petita que viu a l'Argentina. I el pare diu, doncs és el moment. Doncs això si li va arribar al juny, a mitjans de juliol estaven anant cap allà. Totes dues. Sí, el que passa és que, clar, és un viatge molt d'això, i en aquella època em sembla que vam fer 3 o 4 transbords. Barcelona, Madrid, Rio de Janeiro, Buenos Aires. I a sobre vam perdre la maleta amb l'embotit. Vam estar 3 dies fent viatges perquè ens la vam perdre. El disgust que portava ella, perquè portava fuets d'aquí per allà, i el disgust que tenia. I sí, li va agradar, però clar, sempre que la portéssim amunt i avall. I al cap d'uns anys, al cap de 4 anys... Sí, ens puja l'any 85, 1985. Un nebot de ma mare. Nebot de la mama, que es casava al nord de França, a Lilla. Doncs amb un 127, el Vicenç amb la seva dona, la iaia i la nena, perquè clar, jo era la nena, tenia 6 nets i dels 6 jo era l'única nena, i clar, l'acompanyava tot arreu. Doncs allà vam anar tots quatre a travessar tota França amb un 127. Amb els vidres que no funcionava, que ens va donar una calor. Que era el juliol, oi? També era el juliol. Sí. Ella a cavall, el que deia, a cavall, on tu porta'm a cavall i jo us acompanyo. Jo pago i jo acompanyo. No sé, jo recordo un dia, ja faltava el meu avi, i recordo el que em va contestar, no recordo el motiu exactament, però em va dir, diu, ara sóc la que mana, sóc la matriarca, sóc la que has d'obeir a el que jo et digui, no? Vull dir, sóc jo, ja no hi ha ni cap persona més gran de la família i per tant has de fer el que jo digui. O sigui, recordo aquest comentari que em va dir, diu, i per tant faràs això perquè jo t'ho dic. I això de gran, vull dir, potser si no tenia 40 anys, poc em faltaven, vull dir que no era allò que tens 15 anys i et diuen has de fer això, no? El tenia el marit, doncs llavors en aquell temps ella anava per darrere sempre. Això mateix, com per edat i per ser la persona més gran de la casa. Soc la matriarca i per tant faràs el que jo digui. Que nosaltres, esclar, sempre hem sigut molta colla a casa. Nosaltres al matrimoni hem tingut 7 fills. Hem viscut amb ells des del primer moment. O sigui, amb ells dos. Aquí que esclar, i nosaltres al matrimoni, doncs imagini's vostè i ella, doncs sí, antes de marxar amb la feina, a vegades ja em deia, mira, ja tens això fet i preparat, jo m'hi he aixecat més aviat, ja t'he preparat això perquè no passis angúnia. O sigui que sempre estava pendent de tots. Érem una família molt completa, però tots units. Era molt abnegada. Ella sempre només estava pendent dels uns i dels nets i de tots, i què és el que podia fer per ajudar-nos a nosaltres i nosaltres amb ella igual. Perquè, esclar, ella marxava i quan marxava mai sabies el dia que tornava. Moltes bodes i molts compromisos que hi havia, dèiem que hi anàvem quan jo ja era més petita tots, i després trobar que ella ja no venia per la seva feina. O sigui, ella arribava de Barcelona, que ja ho han fet el comentari, que Barcelona era la seva vida, i primer de tot trucava des de baix al carrer, hi ha algun puesto que haig d'anar corrents? Antes de pujar les escales ja se n'anava amb aquella família que l'estaven esperant, abnegada per la seva feina amb tot, abnegada. Als infants se'ls ha d'ensenyar a pensar, no què pensar. La meva àvia, Alba Güell Roca, va néixer a Tàrrega al canvi de segle, al 1900. I filla del mestre Güell, un personatge important en aquest moment a la ciutat de Tàrrega, un home il·lustrat, músic, artista,
escritor i un catalanista de pes. L'àvia va estudiar a l'Escola del Magisteri de Lleida fins als 20 anys, que va marxar a Barcelona, a uns cursos que feia la Generalitat a l'Escola Industrial, Can Batlló, on quedava la fàbrica Batlló al centre de Barcelona. Eren uns cursos que dirigia Galí, Alexander Galí. En aquest moment eren de perfeccionament del magisteri amb un èmfasis important en el català, en la formació dels mestres per capacitar-los per ensenyar el català. En aquest lloc, en aquest moment, va conèixer el meu avi, Marcelí Antic, que ja era professor a l'Escola Industrial i a altres llocs. I junts van emprendre una vida i un projecte, també un projecte important, que els va conduir a la fundació d'una escola catalana a Badalona, amb l'ajuda i amb els consells d'un personatge molt important, del Pompeu Fabra, un badaloní molt amic d'ells, que vivia molt a prop, a Badalona, i amb ell i l'Associació de Defensa de l'Ensenyança Catalana, que també és una organització molt important en aquest moment, van començar amb l'escola, amb el projecte. L'escola, tot el projecte era molt interessant, era una escola molt moderna, amb una ensenyança laica, i feien les classes al jardí, a l'estiu i al moment quan tocava, i la idea d'ells era fer realment una cosa molt moderna. Hem d'entendre que era una època de canvis en l'educació, una mica, potser amb la motivació de la figura de Ferrer Guàrdia. Ferrer Guàrdia, un dels grans reformadors de l'ensenyança a Catalunya. I ara no només era una escola normal, tenien nens durant el dia, però també feien una cosa que a mi em sembla molt important, que és que feien activitats amb obrers i camperols de la zona a la nit. Això era a veure, una mena de classes de català, de reunions. Doncs l'escola funcionava com un petit casal obrer. Tenien la biblioteca personal d'ells, era una mena de biblioteca itinerant. Prestaven els llibres als obrers perquè es portessin. Tot això sota una idea molt interessant, que era que el català en aquest moment era una llengua que es parlava a cada casa, que la parlava tothom, però no tenia aquesta projecció, il·lustrada. Hi havia molt pocs llibres en català i era molt difícil de trobar gent que en el món obrer que entendés bé el català i que pogués llegir i utilitzar el català d'una manera culta, per dir-lo d'alguna manera. I això els va portar a un altre moment, també a mi em sembla molt significatiu, que és la fundació d'Edicions Proa. Edicions Proa va néixer amb aquest sentit. El 1924, la dictadura de Primo de Rivera, en un acte repressiu contra 100 mestres que es van solidaritzar amb un col·lega, va obligar a dimitir a 100 mestres d'aquest moment que treballaven a l'escola industrial i diversos centres educatius del moment. Això va significar una situació important, però també una motivació per la fundació, per fundar l'Escola Catalana de Badalona amb l'ajuda del Pompeu Fabra i de l'Associació
de l'ensenyança catalana, de la defensa de l'ensenyança catalana. Uns anys després, malauradament, també la repressió va arribar fins a l'escola. Van tancar l'escola perquè les escoles ensenyaven en català en aquest moment i li van prohibir a l'avi, al Marcel·lí Antic, continuar com mestre, ensenyar del tot. La solució que van trobar és fer una venda fictícia de l'escola a un col·lega que faria les classes en castellà. L'avi es va quedar a l'escola de Badalona treballant i l'avi es va dedicar a Edicions Proa, a la feina editorial i també a treballar amb l'Associació de Defensa de l'Ensenyança Catalana, que era una persona destacada en aquesta associació. La seu d'Edicions Proa es va traslladar a Barcelona en aquest moment i uns anys després, ja al moment de l'inici de la República, de la Segona República, l'àvia es va veure obligada a traslladar-se a muntanya, com deien ells, per una enfermedad respiratòria del meu pare. Es va viure un temps a Gironella i després es van traslladar tots, ella i els fills, a Berga, on va treballar molts anys, alguns anys, fins a la guerra, fins al moment de la guerra. Quan va esclatar la guerra, el 1936, els va trobar a l'avi a Barcelona i l'àvia a Berga, en aquest moment. Una de les, potser la situació més dramàtica familiar, tot i que hi havia moltíssimes, els bombardejaments de Barcelona, van trobar l'avi molt a prop. Ell treballava també en aquest moment, a la guerra, tenia un càrrec a l'Institut Escola del Parc. Això quedava al Parc de la Ciutadella i aquesta zona va ser bombardejada diverses vegades. Doncs era una situació molt dramàtica i molt dura per la família. I, a veure, però potser que el moment més dramàtic va ser el 38, com que el POUM li dona suport als anarquistes, a la CNT, al moment dels fets de maig del 37, el POUM van il·legalitzar el POUM i van posar a la presó als dirigents del POUM. Això ara es sap que va ser una intervenció directa de Stalin en la República. I per aquests fets l'avi visitava els seus amics a la presó Model a Barcelona i una vegada va arribar allà i el van capturar i el van deixar a la presó. Això és a l'estiu del 38. El van posar a la presó del 38 i a tots els del POUM i la gent d'Esquerra els van alliberar una mica abans de que arribessin les tropes nacionals a Barcelona. Els van portar cap a la frontera, a prop de la Jonquera, però en aquest moment l'avi va decidir anar a Berga a trobar la seva família. Tot i que ja no hi eren allà. El govern republicà va requisar la casa on vivien i ja no hi eren a Berga. La família es va traslladar a la Roca del Vallès un temps. L'àvia, la seva germana, l'Aventura Güell, amb ells, la mare i els fills, i els petits, que eren 6. Van viure un temps allà, uns mesos, i després a Barcelona, al pis de l'avi, al pis de la família, al carrer Cerdanya. I allà van rebre una carta, la meva tieta deia, una carta bruta
d'anar pel món. O sigui, una carta de la Creu Roja que havia vingut de França, on deia que l'avi era al camp de concentració de Bram. Això era molt important perquè havien passat molts mesos, o uns quants mesos, i no tenien idea d'on era l'avi, si l'avi estava viu, era viu o no. I en aquest moment van decidir deixar tot i anar-se'n a França. Sí, les tietes i el pare contaven que l'àvia els va dir que es posessin tota la roba possible a sobre perquè no podien agafar maletes, no podien, era molt evident si portaven. I es van posar tota la roba possible, van creuar la frontera cap a França amb la sort de trobar-se ja a França després. En aquest moment van rebre l'ajuda dels grups d'exiliats i l'ajuda que organitzava Pau Casals en aquest moment. Van viure en allotjaments i hotels de la zona per un temps i alguns camps també que eren més favorables, fins a quan esclata la guerra. Al moment que esclata la guerra, la situació a França es torna molt més dramàtica, molt més complicada per als exiliats catalans i espanyols, perquè molts refugiats francesos de les zones d'Alsàcia i Lorena arriben al sud de França com refugiats també. I totes les possibilitats d'allotjament es tornen molt més complicades per ells. I en aquest moment ja l'avi va trobar una feina a Toulouse, al mercat de peix de Toulouse. Era comptable, tot i que no era la seva professió, però mira, era el que havia. I va sortir del camp de concentració de Bram, on estava tancat. I amb el moment molt tràgic que uns pocs mesos després, 2 mesos després, posen a la família, a l'àvia i als fills al mateix camp de concentració, a Bram. Tinc un parell de cartes molt dramàtiques on l'avi els dona consells a ells, com viure en el camp de concentració de Bram. Un dels consells era que mai s'anessin a dormir amb la mateixa roba del dia, per les puces. La situació després de la guerra, quan termina la Segona Guerra Mundial, es complica força per ells. L'avi va perdre la feina que tenia des de gairebé 10 anys o 8 anys, una cosa així, i van decidir que ja era prou, que ja marxaven. Era una situació molt dramàtica i tinc constància en algunes cartes d'això, perquè ja era una mica la pèrdua de l'esperança de tornar a Catalunya. Ja anar a Amèrica ja representava un distanciament important per ells. Doncs van decidir Amèrica, les possibilitats eren Mèxic, Venezuela, a veure, però no va sortir res. I un amic del temps de Badalona, d'ells, l'Isern, ja era a Costa Rica, uns anys abans, i els va convèncer de Costa Rica. I en aquest moment van decidir que prou de guerres i prou d'exèrcits. I Costa Rica va representar una sortida per això. Després que va marxar cap a França per l'exili, no van tindre contacte amb la família ni els amics de Targa per qüestions de seguretat. Tenien por que algun comentari o alguna carta pogués posar en risc a la família o als amics. Però quan ja van ser a Costa Rica sí van començar a tindre contacte amb la família i els amics, sobretot amb les tietes de Roca, les de la llibreria Güell. Amb elles, sobretot, és amb qui va tindre contacte i amb una amiga d'escola. La primera vegada que l'àvia va tornar a Targa va ser en 1982,
vam rebre una invitació de l'Ajuntament de Tàrrega per celebrar 20 anys del naixement del mestre Güell i l'àvia va decidir anar a la celebració. Ja tenia 82 anys. La vam acompanyar el meu pare i jo al seu primer viatge a Tàrrega. Després de fer 3 viatges, dos viatges més. I vam tindre un homenatge, vam tindre presentacions del coro, del que va fer el mestre, ens van invitar a sopar. Bueno, va ser excepcional, l'àvia estava molt emocionada i molt contenta. I bueno, va ser el primer retorn d'ella a Tàrrega, vam anar a la casa on ella vivia i vam recórrer tot Tàrrega, vam anar a Barcelona també, a Badalona, a veure l'escola que porta el nom del meu avi, el seu marit, el Marcelí Antic, i va estar molt bé, ella va estar molt, molt contenta, tant que va tornar dues vegades més. L'àvia crec que era una persona molt moderna, i l'avi també, tenien idees molt modernes de tot, de l'educació, de la mateixa família, de la societat, amb tot aquell pensament d'esquerres. Això ha de ser només una persona molt intel·ligent, molt instruïda, molt capaç, també amb la formació i la trajectòria del mestre Güell, del noucentisme, de tot això que hi havia a Catalunya, podia desenvolupar aquesta manera de pensar, laica, molt diferent. Això em sembla que és el gran valor de la... I la força per sobreposar-se a les situacions més complicades, més dolentes, més tràgiques que una família pot afrontar. Soc una periodista i una dona nova. Sí, això vol dir que crec que puc fer qualsevol cosa que un home pugui fer. Mira, amb 4 paraules et diré, bueno, hi va haver primer una miqueta de problema per aconseguir una emissora per aquí a Tàrrega i d'això se'n va cuidar més que res el sindicat, com ne deien, el sindicat nacional que hi havia aquí a Tàrrega. Perdó. I jo treballava a sindicats, en aquella època jo treballava a sindicats. I el director, el jefe del sindicat era un tal Antonio Maimó, que coneixia molt i eren molt amics, amb un tal Ramon Puiggener, que era el pare d'aquest Ramon Puiggener, que encara treballa a la ràdio ara. Bueno, les coses el Puiggener deia, al Maimó podíem sol·licitar, perquè va sentir oficialment que es podia sol·licitar una emissora, diguéssim, nacional o que depenia de sindicats, una cosa d'aquestes. Bueno, es van fer tots els papers, les coses, es va tramitar, telèfon i tal, però tot això es va fer una miqueta en secret, perquè hi havia altres que postulaven també aquesta emissora. Bueno, però jo estava posada dintre perquè treballava a sindicats, només me deien, tu no diguis res, tu no diguis res. Bueno, va venir un moment que van concedir de posar aquesta emissora aquí a Tàrrega. Em penso que venia en nom d'Educació i Descans, això no me'n recordo ben bé. Perquè aquestes coses et sobten i no tens idea d'apuntar que el dia de demà t'ho preguntaran. No em recordo ben bé si va ser amb nom només de sindicats o d'Educació i Descans, no me'n recordo. Es va donar la concessió i es va anar muntant, com se diu, l'emissor, diguéssim, de la Senaroi. Hi havia reunió pràcticament cada dia allà als sindicats. I va venir un moment que van dir, aquí necessitarem gent, però també necessitarem algú que faci de locutor, de locutora i tal. I allí es va pensar qui pot ser, i va sortir el jefe, l'Antonio Maimó, i qui diu, si la Pili mos fa teatre, doncs podria servir per locutora. I allí vaig fer de locutora. Al meu marit, que també li agradava molt el teatre com a mi, doncs vam crear el Teatre Estudi d'allí baix a Lleida, ens va acollir l'Orfeó Lleidatà, amb el Virgili, que era el director aleshores,
i d'allí vam anar preparant per fer teatre, diguéssim, com a aficionats. I, sí, vam fer aficionats, vam tenir èxit, vam fer algunes obres que van estar molt discutides, teníem el senyor bisbe, ara no recordaré el nom del bisbe aquest, que estava contra nosaltres, perquè la primera obra que vam fer parlava d'un miracle, però teníem a favor nostre els marians, o no sé què, el pare Gabernet. I Lleida es va dividir, no us ho exagero gens, en dues bandes. I saps allò, això és el que em va fer més gràcia a mi, que tota la vida ho he recordat. Saps què diuen? Això va passar abans de la robinada aquí a Tàrrega, això va passar abans d'aquell temporal. Fets que passen al poble. I a Lleida deien, aquí nosaltres haurem de dir que això ha passat abans de que arribés aquest viatger de Forceluc, que era el títol de l'obra. Perquè va armar, no us ho imagineu, el revuelo que va armar Lleida, això. Dedicar-me al teatre no m'importava i vam dir, provem-ho. I abans d'això vam dir, anem a París i veurem com van les coses, veurem teatre, veurem cine, tindrem un altre panorama del que hi havia aquí a Tàrrega. I de fet, quan vam arribar a París, jo de seguida em vaig apuntar a una escola d'art dramàtic que depenia l'escola aquesta del Teatre Nacional Popular, no sé si l'heu sentit anomenar, però amb anys i anys a París era el teatre més com ara és aquí el Teatre de Catalunya, el teatre oficial de l'Estat. I vaig anar allí, van fer unes proves i em van acceptar, mentre el marit anava escrivint, perquè a l'arribar allà vam marxar nosaltres sense res. Vam deixar el pis de Lleida i ens en vam anar cap a París amb els 4 quartets que teníem. I vam dir, aguantarem un any per això i si no tornarem. I mentre jo anava, com es feia en aquell temps, que les noies que marxaven del poble anaven a fora, sigui a Anglaterra, a Alemanya o a París, i què feies allà? Feien el que en deien fam de menage. I jo vaig entrar en una casa que, de fet, el marit ocupava un lloc bastant important a la televisió francesa i ella, la Monique, la mestressa, com si diguéssim, també era molt jove i volia estudiar com jo d'actriu. A través d'aquests i del pare Gabernet, aquest de Lleida, i vam conèixer una sèrie d'amics allí a París. El meu marit, el meu marit feia de sereno de nit en un garatge, va escriure una obra de teatre, la gent que vam conèixer per allà, gent molt maca tots, un era un pintor italià, hi havia una sèrie de gent que estaven uns que després hi vaig entrar jo a l'escola del Louvre, que jo vaig començar i no ho vaig acabar perquè ja vaig entrar a la ràdio, la carrera de, com se'n deia llavors, de l'art, no sé, un nom així tenia. Total, que amb tota aquesta gent que vam conèixer també hi havia un director de teatre que també parlava una mica l'espanyol, aquella obra de teatre que era només d'un acte i que un d'aquesta colla havia escrit també una obra de teatre, però era una mica curta, va estrenar aquesta obra, diguéssim, li van fer al Teatre de la Huchet, em penso que era el nom, i Ràdio París ja existia. Ràdio París no era nou per nosaltres, i sobretot per mi, perquè a casa meva s'escoltava sempre Ràdio París. El meu pare era d'Esquerra Republicana. Va morir el 46, però s'escoltava, coneixíem Ràdio París. I el Casal Madère també. Però no se'ns va ocórrer mai de Ràdio París, no sé, era allò, ho escoltaves perquè et donaven unes notícies que sabies el que passava aquí a Espanya. Que això no ho heu conegut vosaltres, però que va ser molt important aquesta Ràdio París a l'època d'acabar la guerra i per la transició. I va venir un moment que va venir el director d'aquestes emissions i també crític teatral, va conèixer el Madère,
ai, per què no veniu un dia a la ràdio? Bueno, bref, vam caure i vam anar a la ràdio, arrel de que aquest senyor, que era el director de les emissions, que també era crític teatral, va venir a veure aquesta obra que va estrenar al Modern, aquí al Teatre de la Huixet, i vam anar que fessin una entrevista. Bueno, total, que vaig entrar a Ràdio París, llavors en aquell moment, per fer aquestes coses, una mica de cultura, una mica de teatre, fins que al final hi va haver una baixa, en aquell moment va ser de secretària. I em vaig quedar allí de secretària. Però, clar, feia una mica de tot i amb el temps, allò que es passa, que ets primer aprenent, això, i com que estava ben organitzada la ràdio, em van donar al final, pel treball que de fet feia, em van donar el títol de periodista, perquè d'estudiar, jo no vaig estudiar periodisme, en aquell temps ni es feia. Tants anys enrere, no és com ara que ja a la universitat fas la carrera de periodista. Normalment, en aquell temps, es començava d'aprenent. Però també, amb el temps que nosaltres vam ser allà, van començar les emissions per Amèrica Llatina. Que quan al començar les emissions a Montagut només era Espanya. Després van començar les d'Amèrica Latina i allí va ser com aquell dia que van començar el Mario Benedetti i tota aquesta colla d'escriptors, el Mario Vargas, tots aquests que han sortit, una mica el Mario va tenir el premi, però vull dir que han sortit tots plegats, van marxar d'allà i van arribar a París. I a París tots van trobar una petita col·locació que valien tots, però tots van trobar una petita col·locació a Ràdio París. Fins que després ja la Únia va marxar, el Mario va començar a venir molt aquí a Espanya per el que publicava, que el que dèiem un dia m'encantava, el Mario va dir. Jo crec que és de les millors persones que he trobat al món, el Mario Benedetti. No, jo tampoc no he fet alarde, però vull dir, no. Però pots donar per segur que la gent escoltava i no s'atrevia a dir. Perquè allò de dir, ai, Pilarín, i què feu? He escoltat Ràdio París. Perquè la gent no escoltava. Mira, Ràdio París, hi va haver un fet també, que em penso que t'ho vaig comentar, d'un nen d'un colombià que treballava a la ràdio, el seu pare, un nen petitó, que per problemes d'economia, aquell nen el van enviar a Colòmbia sota, diguéssim, la vigilància d'unes hoteses de l'avió que anava cap allà, allò que es fa. Un nano que viatja a l'hotesa es cuida d'aquell nen. Bueno, total, que quan ja havia marxat de l'aeroport de París, es van donar compte, prenia un medicament aquest nen, es van donar compte que havien donat, diguéssim, la dosis que havia de prendre equivocada. Llavors sabien que havien de fer transbordo a Barcelona, de París a Barcelona i de Barcelona anaven a Colòmbia. De seguida van dir, si telefonem de seguida a Ibèria, a Barcelona, perquè estiguin al tanto que aquest nen no li poden donar la dosis que hem dit nosaltres. Bueno, bref, ho van fer i van arribar a temps. I veus això que em passa a mi, un dels noms, que era un polític de Barcelona, que si mirés potser ho trobaria, però hauria de regirar, no sé, coses. Bueno, total, que aquest, van sentir la notícia amb la seva dona. I es veu que va dir, perquè aquest va escriure després allà explicant el que havia passat. I la seva dona a última hora li va dir, escolta, què fem aquí? Perquè no anem a Ibèria. O sigui, va ser la idea de la dona. Doncs no van poder entrar al carrer de la gent que hi havia, que van anar a la seu d'Ibèria a dir, vigileu que a aquest nano no se li pot donar aquesta medicina. Però no van poder entrar al carrer de ple. Fins i tot que s'havia mort el Franco, quan l'assassinat d'Atocha, els abogats aquells, que ja, clar, del 75 al 78 o 77, que va ser aquest, no diré que no s'escoltava, perquè la gent encara ens escrivien igual, diguéssim, això no es va perdre mai el correu.
vam una quantitat de cartes explicant i comentant el programa aquest que s'havia donat amb motiu de l'assassinat aquest d'Atocha, no sé, Atocha 55, em penso que era el carrer, no? Ràdio París va ser un punt alliberador per la gent d'aquí a Espanya, però també hi havia en algun moment... En algun moment també hi ha una miqueta de censura. Si passaves alguna cosa a vegades que no protestaven, llavors s'acostumava, l'ambaixada protestava alguna vegada per lo que donaves, diguéssim. Però allí, totes les notícies que es donaven allí, podies fer reportatges i tot, però el que era la notícia oficial només se podies fer servir la que arribava a la redacció central. Quan hi ha una miqueta més cap aquí, ja va començar a tenir alguna persona coneguda aquí a Espanya que ens enviava alguna cosa allà i que allò ho fèiem servir per passar per un altre conducte, bueno, aquelles coses que t'inventes per poder donar la notícia. Però sí que vull remarcar que mai es va donar una notícia que fos mentida. Algunes persones m'anomenaran rebel, però simplement sento que estic vivint la meva vida i fent allò que vull fer. A vegades la gent ho anomena rebel·lió, sobretot quan ets una dona. Qui era? Això és una molt bona pregunta, perquè encara per mi de vegades no és molt clar, perquè ja, clar, no tinc memòries molt clares d'ella, i doncs són coses que la gent t'ho diu, no? Hi ha certa gent de la meva família belga que m'explica coses d'ella, gent que la va conèixer aquí que em diu coses d'ella, i són coses, sembla cada vegada com una persona diferent, perquè era una persona ja amb etapes de vida molt diferents, i clar, quan estava aquí a Barcelona estudiant a la Massana, va conèixer allò com un grup de gent, no? molt d'artistes, un tipus de moviment d'artistes conceptuals, no? I jo crec que allí es va desenvolupar com a artista, però que després va decidir de cortar amb aquest moviment, perquè del que vaig entendre d'alguna manera és que aquest moviment s'estava fent més com algo més conegut, que hi havia la qüestió de hem de vendre els nostres productes, saps? És com la comodificació, no, de l'art, i jo crec que això no li va agradar gaire, i doncs a partir d'ahir va començar una altra etapa en la seva vida, i crec que és per això també que se'n va anar a Nicaragua en algun moment donat. Sí. Crec que tinc records d'ella perquè jo estava també dibuixant pintant d'alguna manera aquest centre que es diu Funarte a Estelí, que era aquest grup de muralistes, no? Jo crec que algunes coses de la meva memòria estan connectades amb aquesta pràctica artística, que ella estava ahí també, i doncs ella estava donant com unes classes o alguna cosa així, jo estava molt petit en aquell moment i dibuixava una mica. Sí. Bueno, a mi em fa somriure molt perquè, bueno, clar, estic com... Em sento uau, saps? Això era la meva mare, no? Que també em sento com orgullós, no? De tenir una mare així i que ha deixat, jo crec, alguna coseta, que hi ha encara gent que mira per les seves coses, i a mi la veritat és que això m'emociona bastant, no? Que és molt bonic, sí. Jo crec que de moltes maneres era una mica rebel. Era rebel en la seva manera de ser, en el seu art, evidentment, de decidir ja de cortar amb això. Però al mateix temps també jo crec que tenia aquest, sí, rebel feminista també, no? Tenia aquesta, encara que jo crec que no s'identificava directament o no ho dia explícitament que era feminista, es notava per la seva manera de ser. Doncs es veia que era una dona molt independent, des de sempre, que sempre tenia un tipus de... O sigui, sempre hacía les coses del seu rotllo, o sigui que quan estava vivint amb el meu pare
el meu pare és el que es quedava a casa, no? I la meva mare deia, bueno, jo me'n vaig, no? I la gent del barri es quedava com... Les dones del barri es quedaven com, ah, però on és la Olga? No està a casa? No, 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 no està, se'n va anar. I saps, feia moltes les seves coses i molt lliure, un esperit lliure, jo crec. I un esperit també que volia, doncs, quan va comunicar també amb gent de la meva família aquí a Bèlgica, que intentava donar aquest aspecte de llibertat a la gent també, de donar consells, de com ser dona, per exemple, lliure, no? I crec que també tenia com un cert carisma, és el que la gent em diu, jo no, però un cert carisma realment d'això, d'esperit lliure. La veritat és que no tinc... O sigui, sí que vaig llegir un parell de cosetes d'un projecte que tenia amb la seva... com un diapositiu... No, un projector, no?, que projectava parts del cos i alguna cosa així, que això va ser una mica controvertit o alguna cosa, no? Sí. Jo crec que al final es va cansar molt, que va ser un desacord també, com dius, d'idees, però també es va cansar d'aquest moviment o d'aquestes crítiques potser que se'l feien a ella. Clar, jo no la vaig conèixer en aquest moment específic, però sí, jo em sembla que, clar, el Molinot, que diem aquest mas, no? que era molt... era perdut, o sigui, no hi havia res a l'entorn, saps? Vull dir, era com molt isolat. I ella jo crec que sí que tenia un hort i que tenia les seves gallines, saps? I era com, bueno, jo crec que sí que continuava dibuixant coses, però ja era algo més per ella, no? Com una... I crec que també aquest entorn on estava, en aquest mas, també l'inspirava d'alguna manera altra cosa, no? I a mi em sembla que és d'ahir doncs, que moltes decisions de la seva vida s'han fet també, no? La decisió d'anar-se a Nicaragua també jo crec que s'ha fet en aquest mas. Crec que hi havia moltes coses també a nivell personal, emocional, amb certa gent que ja volia tallar i anar-se a un altre lloc. I potser no ho tinc clar, però em sembla que havia anat a una organització de muralistes o alguna cosa així. O sigui, jo crec que la decisió d'anar-se a Nicaragua també tenia alguna cosa connectat amb l'art i el fet de muralisme. Crec que la història del muralisme a Nicaragua ja té, o sigui, és bastant... ja fa temps, però especialment en aquest moment de la revolució sandinista, això va tenir com un paper molt important també. I encara ara, perquè ara el Funarte, per exemple, també dona veu a actors socials polítics, però molt joves. Perquè Funarte és també algo que tracta d'involucrar nens, nenes, que també es lliberen pintant coses que també tenen un component polític, diguem-ne. T'he d'exprimir. No passa res. Però això m'agrada el que acabes de dir. Jo crec que hi ha aquestes dues fases, la fase més exposicions i tal, com un rotllo molt diferent de l'altra, que és més com art del carrer, art de... Sí, i jo crec que va tenir un impacte, sí, que la gent, perquè va tornar quan tenia 14 anys a Nicaragua, i ahir sí que la gent, encara en el carrer on estàvem vivint, en aquest barri popular, doncs la gent me recordava molt de la meva mare, i deien, oh, sí, la Olga, no sé què. I molta gent també d'antics alumnes seves que també me recordaven així que jo pintava amb ella, que em va aprendre això, I jo crec que va deixar que es va dedicar molt, no?, en aquest tipus d'art de carrer. Bueno, la meva mare jo crec que tenia també una vida molt de... No... Clar, la cosa és que jo crec que ella, per exemple, bueno, fumava, bevia, però bueno, no res d'alcoholisme o que sigui, no? Però disfrutava de la seva vida, tenia un ritme així que bueno, de gozar, no?, de la vida. I bueno, va passar, és que algú és
és una que no, ningú l'esperava, no? Que ara, alguns dies després del meu cumpleaños, crec que va ser el 30 de maig, o sigui que jo vaig néixer el 26, sí, 4 dies després, que estàvem nedant en una piscina i ja estava la meva germana també, i clar, va tenir un atac de cos, no es diu? Sí, sí. I clar, en aquestes circumstàncies a Nicaragua clar, la gent la va sortir de l'aigua, tratant de tornar a fer funcionar el cos i ja no era massa tard, no? I bueno, de vegades em parlo amb el meu pare, però el meu pare no crec que no ho té ben clar tot el que havia ahir, aquest llegat que tenia ella, no? On està ara, no? Perquè hi ha coses que ens diem, potser que és encara el Carlos Passos també que ho té, perquè el Carlos Passos estava, o sigui, la meva mare va produir bastant quan estava amb ell, jo crec. Bueno, va produir cosetes. Però hi ha coses que, clar, quan vaig anar a veure l'exposició a Tàrrega, em deia, molt bonic. Sí. Podies tocar. No et coneixia en aquest moment. Però molt bé, no, em va agradar, però clar, jo em dic, ostres, aquestes coses, saps? Una miqueta de fer el recorregut perquè, bueno, no sé, és divertit de dir, no sabia que havia aquesta cosa a la meva mare, no? Hi ha coses, clar, alguns dibuixos que ha fet, que uns amics seus encara els té i em diuen, sí, t'ho he de donar, però poca cosa material ens va quedar, no? I una cosa que el meu pare em va dir, sí, no, hi ha coses d'ella, evidentment, que no sabem ben bé on estan, però que també coses que feia ella era en la performance, no? També coses que no eren tan materials. M'agradaria tenir com més informació, si es pot, d'alguna manera, de veure on estan aquestes coses, perquè clar, el meu padrí, que es va morir fa poc, va ser doncs, un gran amic de la meva mare, perquè de fet ell era molt amic amb el germà del Carlos Passos, no? I doncs, bueno, que ell, amb ella sí que es parlaven molt i encara, bueno, jo vaig viure a casa d'ell i la seva dona Carola, i doncs sí que tinc aquesta connexió, és d'alguna manera l'única família que tinc, però de part de la meva mare, però amb el moviment conceptual, no, ningú. És molt... Jo crec que va decidir de tallar totalment amb aquest moviment, sí. Clar, és una pregunta que, clar, té molt de sentit, no? Però per mi, d'alguna manera, és la meva mare, saps què vull dir? I clar, no la vaig conèixer tant, tampoc. I doncs per mi, quan vaig rebre el teu missatge, no, em va fer molta il·lusió, no? Però també et sorprès, perquè jo em dic que és només la meva mare, no? I clar, no sé si jo sóc la bona persona per dir que s'ha de recordar ella, saps què vull dir? Perquè el que jo realment tinc d'ella és només el seu carinyo, la manera de ser com mare, no? Però dels que els altres em van dir, jo crec que és una persona per recordar per les coses que va produir com a artista aquí, no? I també, vull dir, ella no es considerava tampoc com a artista, saps què vull dir? No li agradaven les etiquetes i no li agradava estar etiquetada en alguna cosa i aquesta etiqueta d'artista tampoc li agradava, o és una pintora o alguna cosa, no? És com, bueno, jo faig la meva cosa, saps? Jo crec que s'ha de recordar d'ella com una persona que ha deixat algunes coses, algunes obres, de fet, però també amb una certa modèstia, no? I després, clar, també com a persona que ha deixat coses també a Nicaragua, també, no? Que és una persona que va deixar coses aquí, a Catalunya i a Nicaragua, també, que la gent recorda d'ella, però coses diferents, també, no? I que a mi m'agrada també l'aspecte de Nicaragua, la gent, bueno, que ara estan pintant murals, se recorden de moments que ha passat amb ella que ja les va aprendre com dibuixar també, no? I així. És com una miqueta un lligat
bastant modest, però jo crec que sí, s'hauria de recordar. Amb el cor a la mà, he anat pel món, buscant un lloc on plantar-lo. Els batecs de la terra m'han omplert d'argila al cor, i ara sóc una gerra assedegada o un plat, humil i buit, obert sobre la taula. Oi, això sí que no ho sé, des de molt petita, perquè quan anava a monges, me'n recordo que a les classes que ens donaven de cosir, per fer-me callar, la monja em donava un llibre perquè jo llegissi i els altres treballessin, perquè jo no cosia, només enredava. I llavors sempre ja vaig començar allí qualsevol festeta a recitar coses i tal i qual, i sempre la poesia sempre m'havia agradat i sempre n'havia llegit, des de molt petita. Després em vaig aficionar molt a Gabriela Mistral, a les poetes americanes que eren molt bones, i després d'aquí ja vaig anar evolucionant i tal. Però quan va començar, doncs no ho sé, tota la vida. Sí, el fet de que jo marxés amb una edat jove, perquè jo tenia uns 21 anys, 22 anys, i vivia en un poble, el fet de que aquí no tingués amistats universitàries, el fet de que la meva manera d'anar madurant fos a l'estranger, fa que tu no tinguis, i sobretot a Barcelona, jo no tinc ningú de la meva generació realment que pugui dir és una amiga meva i que d'això. Estic molt completament desenganxada de tot el que és la família literària del país. Jo crec que els canvis que una fa a la vida afecten tots. A mi em va impressionar molt tot l'any que vaig estar en un manicomi cuidant malalts bojos. Això t'afecta molt, perquè et fa pensar molt en què consisteix la vida i quines són les situacions en què et trobes. Hi havia bojos de tota classe, alguns que no eren perillosos, d'altres que eren molt perillosos. Això a mi em va afectar molt. Després, ja quan vaig anar, estava a Londres i vaig treballar primer en un restaurant, després a la BBC, tot això ja em va donar contactes amb gent normal, intel·lectual, més oberta. El meu marit, que després va ser el meu marit, era un amic ja d'abans que va vindre a treballar a la BBC, tot això t'afecta, tot t'afecta. En realitat, quan ets jove, ets una espècie de film en blanc que vas gravant coses i vas gravant coses, i amb els anys et dones compte què és el que t'ha afectat més i el que t'ha afectat menys. Però tot, i quan va arribar a Holanda exactament igual. A Holanda va ser molt maco perquè de seguida vam estar en contacte amb la gent intel·lectual del país, amb els poetes, amb els escriptors, i això alimenta molt intel·lectualment. I, per tant, què és el que més m'ha afectat? No sé. Ara, per exemple, he escrit un llibre, que l'estic mig acabant, que és quan he tornat, com si diguéssim, la tornada a Tàrrega. Què sents quan tornes a un poble que has viscut, que ja has viscut anys i que després has passat una sèrie d'anys sense tindre contacte i tornes. I això també t'afecta. O sigui, tot t'afecta. El poeta l'afecta tot. Una amistat, tot. Bueno, jo crec que va ser sobretot després de la mort del Felip i la Dúnia. Després de la mort del meu marit i de la meva filla. Llavors vaig escriure molt. Suposo que era una manera de treure tot el que portava dins que m'ofegava. I a partir d'aleshores... Home, he anat escrivint. Jo tinc més llibres inèdits sense publicar que publicats. Jo era una poesia bastant social en un principi, sobretot el primer llibre, el que vaig escriure en castellà. Després ha estat una poesia on la mort està molt present i després, últimament, la bellesa, el fes gran. Jo crec que són els temes més importants, potser. La qüestió social, la mort i la bellesa. Jo crec que són els tres grans temes. Sí, jo crec que sí. Home, no em puc queixar perquè l'Ajuntament m'ha publicat un llibre. I em va publicar un llibre, el qual és molt d'agrair, tampoc puc dir que no d'això. Pel de més res, després quan al principi el Camps m'havia publicat alguna cosa també a Nova Tàrrega, però després no res més.
Jo soc poc... La veritat és que en part soc bastant culpable perquè jo soc molt vergonyosa, no m'agrada demanar. I llavors soc incapaç. Per exemple, fa poc vaig enviar un llibre al Pagès altra vegada perquè el Pagès m'ha publicat un parell de coses. No m'han ni contestat, el Pagès ja no hi és. I la nova directora de l'editora aquesta, doncs ni m'ha contestat. Si ho ha rebut, si no ho ha rebut, si res. Això que la vaig trucar. Cada vegada que se m'ha publicat un llibre, he intentat sempre anar a Tàrrega i moltes vegades ho havia aconseguit. Per exemple, quan el Pagès em va publicar el llibre, també vaig anar a Tàrrega a presentar-lo. I sempre m'ha agradat que la gent se n'enterés, perquè és el meu poble i jo no... M'agrada que la gent se n'enteri, però, bueno, no res més. Poèticament està una mica estancat, al meu entendre, però potser m'equivoco, és que jo no m'agrada d'això. I culturalment crec que en molts aspectes s'ha avançat i en d'altres no. En molts aspectes hi ha moltes més possibilitats per adquirir cultura que hi havia a la meva joventut, però moltes més. I després hi ha coses que la influència nord-americana la crec massa exagerada, culturalment, no sols musicalment, en pintura, en literatura també, se'n fa molt cas, i després la enorme i fatídica influència de la televisió. O sigui que jo crec que en molts aspectes sí s'ha avançat, culturalment s'ha avançat, i en d'altres s'ha quedat bastant estancada, i alguns s'ha traçat. Per exemple, jo no veig amb la gent jove de classe proletària, com si diguéssim obrera, tinguin massa interès per la cultura, desgraciadament. Tenim un Miguel Hernández que era també proletari i jo també soc de la classe mitja-baixa i d'altra gent que no d'això, però vull dir que jo tenia més esperances de que la gent avui dia pogués haver estudiat amb llibertat i ha pogut fer el batxillerat i ha pogut tindre accés a la cultura amb més facilitat que no el vam tindre nosaltres després de la Guerra Civil, que hi hauria un nivell cultural més elevat. I no li trobo. La millor sóc jo la culpable, però no li trobo. No podíem fer política. Ens agafaven, no podíem fer res. Escolta, a mi em van agafar la policia venint d'Holanda perquè jo em movia per Holanda organitzant el Partit Socialista i l'UGT i vaig vindre un dia amb avió, em van cridar per l'altaveu, la demana i tal i qual, bom, la policia. No es podia fer política i això no és res, comparació de lo que molta gent passava aquí. I mira, jo crec que l'actitud més contundent va ser el fet de marxar i anar-te'n a treballar a l'estranger, quan encara no hi havia la fugida que després hi va haver als anys 60 dels treballadors que van anar a Europa. Jo recordo que el cònsol de Liverpool, que és el que ens tractava, perquè jo estava en una ciutat que se'n diu Preston, a Lancashire, on hi havia l'hospital aquest manicomi, un dels més grans d'Europa, estava enfadat amb mi, perquè em deia, vostè que té batxillerat, classe mitja, què hi fa aquí, traient la merda dels anglesos? O sigui, no comprenien que una dona donés un pas així, i quan vaig marxar de vacances no m'ha volgut fer, perquè llavors necessitaves el permís de tornada i tal i qual, no m'ho va voler fer, perquè deia que allí no hi feia res. O sigui, ells eren incapaços de comprendre que tu hi anaves no sols per aprendre una llengua, sinó per conèixer món, per sortir del cau on estaves enclavat, no? I això no ho comprenien, i això costava molt de vèncer. Costava molt, perquè la dona la veien sempre capacitada. Bueno, si treballaves en un restaurant o en una cuina o amb coses d'aquestes, bueno, encara dius, però al pic volia sortir d'això, era molt difícil. I volia ser lliure, que això era una situació molt, molt dura. Jo, clar, a mi m'hauria agradat molt poder vindre aquí a Barcelona i estudiar, però el meu pare em deia, no tinc diners per pagar-t'ho. O sigui que d'això. I després la mentalitat també era que digués, bueno, doncs ja treballaré. Ah, una filla meva no té necessitat de treballar. I no sorties d'aquí. Fins que llavors jo vaig dir, doncs me'n vaig, i clar, amb l'excusa que volia aprendre l'anglès, al final, després d'un any de cada dia, em va donar permís. Si jo hagués estat un noi,
no haguera tingut els problemes que vaig tindre només de marxar. I això ho poso per totes, perquè, clar, la direcció que tenia, sobretot en un poble com el nostre, és que una dona tenia que aprendre a cosir, aprendre a cuinar, tal i qual, buscar un nòvio i casar-se. Ja està. I els que tenien molts diners, sí, podien anar i aprendre, anar a la universitat i tal, però si no, les sortides eren aquestes. I això eren moltíssimes les dones que haguessin pogut fer coses molt millors de les que van fer, però que no van poder. No van tindre possibilitats. Jo vaig entrar a treballar a la BBC perquè tenia un programa que tenia que buscar, que ens escrivien d'aquí a Espanya i de Sud-amèrica preguntant coses, i llavors la BBC em va fer un paperet perquè pogués entrar a la biblioteca com se'n diu, important, ara no em surt el nom, bueno, és igual, i podia entrar i anar adquirint i contestant a la gent i parlant amb la gent perquè preguntaven coses, no? I llavors, bueno, això va ser, però això no era un càrrec, jo treballava allí com a molts, no? I després a Holanda vaig estar en contacte amb el Partit Socialista i el sindicat socialista, i de seguida em van dir, per favor, ajuda'ns, perquè volem fer una vaga als alts forns, i clar, hi havia no sé quants centenars d'espanyols treballant allí i no s'entenien. I llavors va ser quan jo em vaig posar, els espanyols van estar d'acord representant-los amb ells dins del comitè de vaga. I anava traduint, jo no deia res, eren ells els que decidien, entens? I tot això et va anar donant, de fet, que l'Ajuntament em va demanar que treballés per ells a l'Ajuntament per ajudar els treballadors i per ajudar a la gent gran i per ajudar també els xilens que anaven arribant quan hi va haver el cop d'estat a Xile. Però càrrec no el vaig tindre, perquè a més també vaig treballar a la Bilton Group, a la ràdio, a la secció espanyola, o sigui, tot depèn, però eren coses que anava fent, però esclar, tenia 3 fills, a més, o sigui que no, tampoc tenia massa temps. És que ara sí que m'has posat en un compromís, perquè jo que sé si és important o no, sou vosaltres els que ho heu de dir. Perquè, esclar, la veritat és que a Tàrrega de la meva generació, hi ha poques dones que hagin fet el que he fet, però bueno, hi havia la Dolors Bonastre, la Tresina Soler, que van sortir amb mi, estàvem totes 3 a l'Hospital Mental, però bueno, que després elles no tinguessin la trajectòria que he tingut jo, doncs mira, això és qüestió de sort. És important, home, si això ajuda algú altre a buscar la llibertat i a emancipar-se, és important. Si no és per això, no val la pena. Jo sé, una de tantes avui dia. Hi ha moltes coses molt importants que estan molt amagades i que ni ho sabem.